Mira, tio, estic flipant. Necessitava llapisos per anar a classe de plàstica a l'institut i pensava que no tenia llapisos de colors a casa meva, així, una caixa petita, saps? Que no tingui 1.400 colors a la caixa. Ara tinc la caixa duplicada perquè no trobo aigua al mar, no trobava els llapisos i... Aquesta no és la meva indignació, perquè això és normal en mi, no trobo aigua al mar moltes vegades, però han canviat la gamma de colors dels llapisos. No s'aprecia molt a la càmera, però són més fusta més vermella. I aquests són de fusta d'un color més clar, no ho sé. I a més, la gamma de colors canvia. I no ho entenc. No m'agrada. Perdó per la peculiar il·luminació que tinc avui. Volia fer un homenatge al primer vídeo del meu canal perquè avui fa un any que tinc el canal. Uau! Quants vídeos tinc? Segur que no arribo als 12 vídeos i porto un any. Com la data d'inauguració del meu canal coincideix amb la castanyada, volia fer alguna cosa, sí o sí, perquè sincerament, estic anant de cul, no tinc temps per fer vídeos, però és que havia de fer alguna cosa sí o sí, perquè doble festivitat, nen, aniversari i castanyada. Si t'agrada Halloween, no passa res, d'acord? Però avui el que farem serà jugar jocs de la castanyada o de la castanyera, no ho sé, perquè encara no els he vist, serà espontani, mentre menges panellets i veus cacaulat. Acompanyeu-me en aquesta entretinguda estona per nens de 3 anys. Viu la tardor. Edu 365. Mare meva, la meva infantesa. Hòstia, la Dove Flash Player. Sabeu que aquest any deixarà de funcionar a finals d'aquest any? Estic deprimida. No podràs jugar a jocs de flash, o sigui, posa cada panellet on toca, deia, no? Bueno, no he llegit el text perquè estava dient coses. Aquest panellet que sembla un flam va aquí, aquest també, aquest també, aquest també. És molt difícil aquest joc, és ultra difícil. Això és un panellet? Què és això? De què és aquest panellet? Literalment els que queden són els únics que he vist. Molt bé! Uau. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Superjoc. M'ha encantat. No tornaré a jugar cap altre joc a la meva vida. Un dibuix amb carbasses. Digueu-me vosaltres què penseu del Halloween i de la castanyada. De què sou més, de Halloween o de castanyada? Vaig començar aquest canal perquè el dia 31 d'octubre vaig publicar un vídeo queixant-me de Halloween. Era un vídeo amb intencions satíriques, més bé iròniques, no? Era un vídeo irònic. Vaig començar el meu canal, aquest canal, que és el que tinc actualment, queixant-me de Halloween, que deia, celebres Halo què? Halo merda, no? El Halloween mai ha sigut una festa que m'apassioni, però conforme m'he anat fent més gran, com m'agrada veure coses de misteri, coses de por, no li tinc tant de rebutjar Halloween. Igualment, em sembla trist que es vagi perdent una tradició que és nostra, només perquè puguem celebrar una tradició que és de fora, estrangera, no? A mi em sembla que cadascú ha de celebrar el que vulgui, el que li doni la gana, i ja està, no? Però fa llàstima que es perdi una tradició que és d'aquí, que en realitat, si no es celebra aquí, no celebra enlloc més. El Halloween és internacional, però bé, cadascú que celebri el que li surti del nas, m'entens? Escolta, què li passa a aquest joc que no carrega, tio? Escolta, nen, carrega! Jo aquí explicant les meves coses, saps? Les meves opinions, bueno, com sempre, sense que ningú m'ho demani, i el joc està aquí que no carrega, saps? Pumpkin feels lonely. Escolta el conte d'aquesta carbassa. Hòstia, a veure què li passa a la carbassa. Pobra carbassa, una carbassa mongiboca. Què li passa a la carbassa? Ok. No, wait, stop, que no carrega la imatge i tu ja comences aquí a parlar, senyor gringo. Espera't un moment. Wait! I told you to wait! Stop! Get some help. M'encanta. Pumpkin Feels Lonely by Joanne Roach. Pumpkin It was feels a sunny lonely. and crisp October day in the garden. The plants were happy playing in the pale autumn sunshine. Our
Hòstia, les plantes juguen, o sigui... Ara m'assabento. Can I play with you? He asked the carrots. Yes, they said. We're all waving our fluffy leaves. I can't do that, said Pumpkin sadly. Can I play with you? He asked the sprouts. Yes, they said. Join. Yes! Que bé actua. M'encanta el narrador. Soc fan del narrador. Vull ser com We're ell. pogo jumping on our stalks. I can't do that, said Pumpkin very sadly. Can I play with you? He asked the cauliflower. Yes, they said. Curl up your leaves with us and play boo. I can't do that, said Pumpkin. Now Pumpkin felt very, very sad. He gave a big sigh and rolled away. What Jo en la vida. are you doing? Said one of the cauliflowers. I'm rolling, said Pumpkin. The only thing I can do is roll. Look, The only thing I can do is roll. Com jo, baixant per les escales. they rolled past the onions. Roll with us, they cheered. Soon, everyone was rolling. Even the sprouts and the carrots were rolling on their sides. Everyone can do something special. Now, whenever Pumpkin feels lonely, he knows what to do. His new friends are only a roll away. Super emotiu, m'ha encantat. Wow! Great. Per un vídeo que veig, doncs comentaré, no? Like. I preferits. Si hi hagués opció encara de posar favoritos, la posaria. Però com no, doncs no. A veure, Halloween Nightmare. Nightmare. Com collons es pronuncia aquesta paraula? Nightmare. Ah, però això és com un Candy Crush, no? És com... Ah, no, és que no són iguals. Uau. Si és que tinc un coeficient intel·lectual de 1.400 punts. M'estic avorrint. Adéu. Doncs res, no ho sé. A veure, Edu 365, no m'estàs servint, eh? Marxo. Jugar. Això sembla fet amb un PowerPoint, però m'encanta. A veure, òbviament, el dia 31 d'octubre tirem petards. Oi que sí? Ah, no? I quan és? Moniato, això sí. Moniato, castanyera. La castanyera, que és un objecte, òbviament, no és una persona, és un objecte. La corona, pel c***los. No, vaja. Un avet de Nadal, perquè ja, almenys a la meva ciutat, ja he vist un tio avui que estava posant llums de Nadal per allà i he pensat, collons, ja estan posant les llums de Nadal, no estem ni al novembre, primer ve el meu aniversari, o sigui, avet de Nadal, perquè la gent ja no arribes ni al novembre, ja és Nadal! No, perdona, no. I com veieu, el joc em dóna la raó. Deixeu d'anticipar el Nadal. Sisplau. Gràcies. Castanya. Una castanya, sí, i un panellet. Panellet. Felicitats, has aconseguit trobar els 4 objectes. Si cliques al botó de premi, et podràs descarregar el teu regal. Ah, que es descarrega? A veure que em descarrego. Stop. Has guanyat un retallable! Acoloreix i retalla els elements de la castanyera i enganxa'ls sobre l'escenari. Quin escenari? Ah, no, coi, si és que sóc idiota. Escenari no és un escenari literal, és un Res, no crec que pugui fer molta més cosa per a aquest vídeo. Només volia fer alguna cosa amb temàtica de castanyada i coses que es fan durant aquesta època. No sabia què fer, però és el que se m'ha ocorregut. I porto la mateixa dessuadora que vaig portar el meu primer vídeo. Jo no surto el meu primer vídeo perquè no sortia la meva cara ni res, però surt un fragment que porto això posat. No sé, volia fer com si fos una cosa que va any per any
celebrar-ho d'alguna manera, tot i que dec tindre com 12 vídeos en un any. Tindre el meu canal és una cosa que em fa il·lusió i volia fer alguna cosa pel dia 31, ja que coincideix la castanyada, festivitat que jo... Festivitat a la que jo, ara sí, dono suport, aprenem a parlar català, i a més que coincideix amb el meu primer vídeo i bé, doncs això, em feia il·lusió, no volia no publicar res. Res, si heu arribat fins aquí, doncs gràcies. Si és que algú encara mira els meus vídeos, perquè clar, si estàs tant de temps sense publicar res, doncs la gent s'oblida de tu, no? és lo normal, però res, moltes gràcies. Espero que els panellets que us mengeu siguin molt bons. Jo en realitat he dit que anava a menjar panellets, però he menjat croissants, però estan bons igualment. No he begut cacaulat. Per què? Per mandra. No m'he volgut aixecar a buscar cacaulat, mira, ho sento moltíssim. Però aquí tinc la meva aigüeta, que és molt bona, per hidratar-se. Hidrata't. I res, ja us deixo perquè he de marxar a estudiar la taula periòdica. Adeu. Oh my God, who the hell cares?